back in ETV. Hola a tots i benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo soc Cris i avui gravem des de l'Sky Bar del restaurant Vertical i vinc molt ben acompanyada pel grup de rock valencià Mai Mai. Què tal? Hola. Com esteu? Molt bé, encantats d'estar així. Mos aneu a presentar el vostre segon single de lo que serà el nou disc que esteu preparant, Dolça Força. Exactament. A més, l'aneu a tocar en un format molt especial. És així. Anem a fer una versió electroacústica reduïda de Dolça Força, que com has dit és el segon single del proper EP que traurem enguany, que al mateix temps volem que siga un preludi d'un LP que segurament podrà veure la llum després d'estiu. Perfecte, doncs esperem que el disfruteu i després us farem unes preguntetes. Fins ara. Balles dins del meu cap, em costa concentrar-me. Mai m'has deixat sol, mai cuix i em dones forces. I si demà te'n vas, ai, fes per avisar-me. T'aniré a acomiadar, et retre este homenatge. Vas obrir-nos els ulls que abans eren hostatges, amb la dolça força descobrint els paisatges que ens amagaven. Tanques els ulls, notes com buinis de consell matant el fred sec, amb la calor i l'emoció de quedar junts, perdre la por, el sentir el gust, dolça força. Vam trobar-nos perduts enmig de grans desastres, vam saber-nos alçar quan ens sentíem orfes. Vas vindre per armar-nos i enfrontar els monstres. Per la nit ens cantem versos que ens ho recorden com un homenatge. Tanques els ulls, notes com boelets de consell matant el fred sec, amb la calor i l'emoció de quedar junts, perdre la por, sentir el gust, dolça força. Notes com boelets de consell matant el fred sec, amb la calor i l'emoció de cridar junts, perdre la por, sentir el gust, dolça força. Mai, moltíssimes gràcies per esta cançó, Dolça Força. Estava jo pensant que sou el tercer grup que canta en valencià al nostre balcó de Balcony TV València i estic molt orgullosa perquè hi ha que potenciar la cultura i la llengua valenciana, que per algo el programa és Balcony TV València. Així que vos agraïs molt que estigueu així amb nosaltres avui. És un plaer. Com va sorgir el grup Mai, la idea de Mai? Bueno, ho estàvem comentant abans, no? Mai eixia de la vocació que teníem Pau i jo de fer una banda de rock. Ja teníem projectes abans, ell com a bateria i jo en altres rols, i teníem moltes ganes de fer un projecte diferent, un projecte de rock independent, un projecte que poguera aportar sonoritats noves a la música que es fa a València. I es va haver d'esperar un any perquè no trobàvem aquesta tercera persona, i va ser quan Pau va tornar de la seva escènica a Bilbao, quan per fi vam poder posar-nos a assajar i quan vam veure que sí que podíem fer alguna cosa, no? Quines influències musicals teniu? En què s'inspireu a l'hora de composar la música? En València, claro.
És el que comentàvem abans, que també tenim moltíssimes influències de tot tipus, tenim influències clàssiques perquè també hem estudiat al conservatori, perquè també hem tocat en xarangues, hem tocat en orquestes, hem tocat en grups de mestissatge, de qualsevol, de mogolló de tipus, i les influències són moltes, però sí que és de veres que últimament ens fixem prou en el rock independent britànic, que està fent-se bandes com Biffy Clyro, com Arcane Roots, són les que ara mateix ens marquen un poc aquest compàs, no? Sí, i a més presentant Dolça Força, que serà el que serà el segon single del vostre nou LP, i no sé quins objectius teniu per aquest 2017, suposo que el que és la composició d'aquest nou disc, veritat? Sí, l'objectiu és completar este llançament que volem fer ara en primavera, curta durada, i que servisca de preludi per a un llarga durada, per a un LP, per a un disc que volem traure després d'estiu, cap a la tardor, si no passa res. Molt bé. Bueno, haveu fet així un acústic molt especial per a Balcony TV València, però m'agradaria que comentàreu on poden seguir-vos per a veure l'actuació en directe, perquè soneu molt diferent de lo que heu fet així. Així que endavant, digueu on vos poden seguir. Sí, poden seguir-nos a la nostra web, que és www.aramaimai.com, i poden seguir-nos també a la resta de xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i també poden escoltar els llançaments que hem fet, l'EP i el disc i els singles que ja hem tret a Bandcamp, a maimaiOficial.bandcamp.com. Perfecte, molt bé. Bueno, Pau i Pau, que vos tinc així abandonats, voleu comentar alguna cosa? Voleu dir alguna cosa? Res, que qui tinga ganes de sentir Maimai de veres haurà de vindre a un concert, que ja portarem bateries, portarem amplificadors de veres i... Perfecte. Crec que serà una experiència molt enèrgica. Perfecte. Clar, a la web tenim anunciats els concerts que venen. Preniu nota i ja sabeu, a veure Maimai tots en directe. Pues moltíssimes gràcies per estar així avui, ha sigut un plaer. A vosaltres per convidar-nos. Jo soc Cris i em despedís fins al pròxim programa de Balcony TV València. Adeu! Balcony TV.